Xbox. Silenci a la sala! Avui, com a novetat, no jutjarem el senyor culpable. Ho diu de debò, senyoria? No, és broma! Senyor culpable, avui se l'acusa de tenir un laboratori clandestí per a la fabricació d'estupefaents a la banyera de casa seva. Impossible, senyoria. Aquesta hora estava apunyalant una vella a l'altra punta de la ciutat. A quina hora? Jo no he dit cap hora. Això... com si no hagués dit res. Crido a declarar el testimoni ocular de la defensa. El senyor culpable és innocent. Aquesta hora estava apunyalant una vella amb mi. Perdoni, sóc aquí. El senyor culpable és innocent. Aquesta hora estava apunyalant una vella amb mi. Gràcies, no hi ha més preguntes. Molt bé, el testimoni pot baixar de l'estrada. Senyor fiscal, pot procedir a l'interrogatori de l'acusat. Senyor culpable, la policia va trobar al seu domicili 800.000 pastilles com aquestes. Té alguna cosa per al·legar? És clar, són pastilles de menta per a la tos. Ah, sí? Ara ho comprovarem. Senyors del jurat, obrin la boca. Ho veu? No passa res. Fixi's, són boníssimes. Estàs segur que no passa res? Potser m'he descuidat de dir que són extrafortes. Bé, ja en tinc prou. Procedim a llegir el veredicte. Que entri la ruleta! I el veredicte és... Esperi, avui deixo que triï. Què s'estima més, el veredicte de la ruleta o el que hi ha dins d'aquesta capsa? La capsa. Em pot donar una pista del que hi ha dins de la capsa? Sí, el veredicte d'innocent i de regal tota la discografia de Kenny G. La ruleta, trio la ruleta. Doncs anem a la ruleta. Oh, vaja! Senyor culpable, se suspèn la sessió per motius tècnics. Ordre a la sala!